Hola, què tal? Benvinguts un dia més. Ens trobem a la plaça Gaudí, o dit d'una altra manera, la plaça de la Vella, que la tinc aquí al meu darrere. L'ambient que podeu veure és ambient geganter, perquè avui els gegants seran protagonista aquests propers 10 minuts, perquè estem en plena festa major i estem parlant de gegants que tenen una història d'aquests gegants de 160 anys. Per conèixer una miqueta més en profunditat tot aquest tema, estem en companyia d'en Roger Albert. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Estàs a punt d'engegar tota aquesta colla de mainada. Exacte. Que m'imagino que tu, que fa anys ja que estàs vinculat amb això, veure tota aquesta colleta de nens i nenes aquí és un orgull, és un futur assegurat. Correcte, sí, sí. Per això treballem, per assegurar el futur i per assegurar-nos doncs, que totes aquestes tradicions, saber-les transmetre, saber transmetre els valors i els sentiments que ho envolten i assegurar un bon futur geganter i ben arrelat a la ciutat i al país. Costa agafar adeptes? Costa que aquesta canalleta s'apropi? O és, diguem, una mica els pares que també els apreten? Jo crec que són més els nens que apreten els pares, segurament. I no costa, no costa que s'apunti canalla en el seguici, sinó que costa l'organització i la preparació i aprendre tots els balls, tenir totes les figures en condicions, que hi hagi suficients monitors per totes les comparses, per totes i cada una, perquè hi ha totes les comparses grans reproduïdes en petit, també. I, de fet, ho fem per inscripcions obertes a la població i aquest any hem batut un rècord nou, que s'han apuntat més de 120 nens i nenes per poder assolir les places que hi ha. Sí, sí. És un èxit absolutíssim, absolutíssim. És evident que la moguda aquesta a nivell general és important, però Vic, aquests darrers anys, en portem uns quants, ha agafat una bona empenta, eh? Sí, o sigui, diguem que s'ha treballat moltíssim per posar en valor el valor que té tot aquest patrimoni cultural que tenim a la ciutat i que ve de molt antic, i està funcionant moltíssim. I a més s'ha treballat molt per dignificar la festa, perquè són unes festes molt, molt antigues, molt solemnes i molt dignes. I s'està treballant per això, per posar-les en valor i que la població i la ciutadania conegui la importància d'aquestes festes. Són tan importants que el dia 5 de juliol, el dia de festa major, la Diada de Sant Miquel, aquest any vindran uns tècnics de la Direcció General de Cultura Popular a visualitzar la festa, perquè s'estan tramitant tota la documentació perquè sigui catalogada com a festa patrimonial d'interès nacional o festa cultural d'interès nacional. Ostres, que estem parlant de 160 anys aquesta darrera d'allò, però és que hi havia hagut abans. Correcte. Ja, no? Aquest any fan 160 anys els gegants vells de l'Ajuntament, diguem. Però el Merma, per exemple, ja en fa 190. I aquests van ser els predecessors d'uns altres, que ja n'hi havia des de fa 400 i pico d'anys aquí a la ciutat. Per tant, diguem que és un orgull, no, Vic, en aquest sentit, no? I com molt bé dius, veure tota aquesta canalla que participaran en el seguici, per gent que hi dediqueu hores i esforços, és un orgull i una satisfacció. Absolut, absolut. Veure aquests resultats no té preu. Molt bé, a part d'això passen per davant, però no passa res, són coses, diuen que és cosa del directe. A més, aquest any també aprofitant doncs, la Festa Major de Vic, el dijous, presenteu una exposició, m'imagino que per vosaltres, cabdal importantíssima. Exacte, s'ha treballat moltíssim els darrers mesos per poder exposar i mostrar de manera estàtica tot el seguici a l'antiga, bueno, a l'Església de la Pietat, que s'està convertida en sala d'exposicions. És un lloc magnífic, a més. Exacte, és un lloc magnífic i un lloc molt idoni per totes aquestes figures, perquè antigament els patrons de la ciutat eren Sant Llucià i Sant Marcià, i les relíquies de Sant Llucià i Sant Marcià estan dipositades a la capella de la Pietat. I allà, antigament, s'hi feien i en sortien molts seguicis populars i festius amb gegants i amb bestiari. Tenim documentats des de l'any 1664, per exemple, quan es fa l'Església de la Pietat Nova, que surt tot un seguici complet amb el lleó, la mulassa, el bou, els gegants,
els cavalls cotoners que surt d'aquella església, o sigui que torna com una mica a casa. A més, la Pietat és l'església del poble. S'ha arribat fins aquí, diguem, s'ha fet una feina extraordinària. Com diu, un cop arribes, no sé si a dalt, si s'hi ha arribat, lo difícil no és pujar, sinó a vegades és mantenir-se, no? Quins són els vostres objectius de cara, doncs, als propers anys en el món geganter de Vic? Seguir, és a dir, sí que s'ha pujat molt els últims anys, però pensem que també estàvem molt avall, que estava molt desvaloritzat, molt poc participat i molt poc seguit. I aleshores el que hem fet des de llavors és sempre créixer i sempre anar en pujada. Com a mínim la intenció és seguir mantenint o pujant, perquè sempre i quan treballem per dignificar-ho i per mostrar i transmetre el valor que té a la ciutadania, jo crec que l'èxit ha de ser assegurat, si és que encara ens queda un bri de sentiment, de pertinença, de ciutat i de país. La canalla o un jovent fins a una certa edat, diguem, no és que sigui fàcil, però és més fàcil de que vinguin, d'una edat, diguem, aquella edat tonta que diem sempre, no? Sí. 17, 18, 19, 22, costa més, no m'imagino, de que la gent... O no? Costa si els has d'enganxar des de zero, que mai ho hagin viscut ni mai ho hagin conegut. El que passa que com que fem aquesta feina prèvia, que aquí s'apunten a partir dels 3 anys, ja ho porten a dintre, ja ho tenen com una cosa normalitzada, interioritzada. I després sí, que a l'adolescència potser tenen el cap i les ganes de fer altres coses i els hi perds una mica la pista dels 16 als 18, als 19 anys, però després tornen amb més ganes que mai de poder-ho disfrutar i lluir. Aquesta plaça també és emblemàtica. Correcte. Amb la vella històrica. La vella presidint la plaça, no? És fantàstic. Sí, sí. Doncs molt bé, escolta'm, felicitats per la feina que feu. Moltes gràcies. I encoratjar-vos a seguir treballant i apretant perquè això no decaigui, al contrari, que vagi amunt. Sempre i quan hi hagi resposta aquesta resposta segur, de la ja ciutadania... Segur, ja la veiem aquí, la veiem aquí. De nosaltres això són piles per sempre. Molt bé, Roger, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, nosaltres ens acomiadem, aquest és el darrer programa de la temporada, si no hi ha res de nou, al setembre tornarem. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau i molt bon estiu a tothom.